L'aplicació de l'article 155 i la posterior convocatòria d'eleccions podria paralitzar projectes importants per Catalunya, com el de la implantació del centre d'oci Hard Rock al territori. Així s'ha expressat l'alcalde de Salou, Pere Granados, durant el ple ordinari del mes d'octubre. Ho ha fet a preguntes del grup municipal del Partit Popular sobre la situació del projecte en el context actual. Granados ha mostrat la seva preocupació per la possible paralització de les institucions catalanes. El 155 implicarà una intervenció de l'administració catalana que els nostres projectes que depenen d'aquesta administració, així com tots els projectes dels municipis catalans i demés, quedaran absolutament paralitzats. Per dos motius: perquè no prendran decisions. I després, si és veritat el que es diu, volen convocar eleccions. El moment en què es convoquin eleccions, pensi vostè que no es pren cap decisió. Per tant, la meva preocupació continuarà també amb l'aplicació del 155. Un ple en què s'ha aprovat una moció que demana al govern espanyol que paralitzi l'aplicació del 155, la llibertat dels presidents d'Òmnium i l'ANC, i s'ha fet una crida al diàleg per resoldre el conflicte a Catalunya. La moció està presentada per CiU, Esquerra, Guanyem i el PSC. Els socialistes han manifestat que l'aplicació de l'article no és una solució i, tot i no reclamar eleccions immediates, han tornat a apostar per un diàleg entre les dues parts. El 155 no va aportar, no es la solución al problema y a este choque de trenes. Nosotros siempre hemos apostado y siempre lo hemos manifestado que la única solución pasa por en este caso, la negociació, el diàleg, l'acord i el pacte. Una aposta pel diàleg a la que també s'ha sumat el mateix alcalde, que ha rebutjat tant el 155 com una declaració d'independència. La moció ha comptat amb l'oposició frontal dels grups de Ciutadans i el Partit Popular. Els primers han defensat la legalitat del 155 en les circumstàncies actuals i els segons han acusat els partits sobiranistes de sentir-se còmodes amb la seva aplicació. Hay algo lícito y evidentemente tiene que tener unas consecuencias que no las deseamos ninguno, pero que las hay y que existe una norma y que hay que cumplir. Algunos querían que llegásemos a esta situación. Algunos se sienten cómodos con la aplicación del artículo 155 y les puedo asegurar que esos no son el gobierno de España. Esa era la hoja de ruta marcada y hoy, sin embargo, algunos se rasgan las vestiduras i juguen al victimisme. Els dos grups també han mostrat la seva disconformitat per haver debatut d'urgència una moció d'aquestes característiques.